Tothom necessita un temps per assumir una decepció. Quan algú et diu alguna cosa que no t'agrada, doncs moltes vegades et tanques en banda. No, no vols escoltar, sí, t'ho diuen, però tu no fas gaire atenció. No vols contemplar que allò que t'estan dient pot arribar a ser veritat. Quan era Badia i Barberà i parlava amb gent que no era independentista, del carrer, molta gent, i jo ara que hi penso, potser massa gent, em deia, la República Catalana que ens dius, doncs ja ens agradaria que fos així, ja no ens gustaría, però és que los tuyos no quieren que sea como tú dices. No la van a hacer. No la van a hacer. Os están engañando. Això és el que em deia. Això és el que em deien i jo deia, home, però a veure, com podeu dir-me això si justament hi ha Junts per Sí, que és la unió de Convergència i d'Esquerra. Per primera vegada van units, això va en sèrio, això va de debò. I ells em deien, no, és que t'estan enganyant. Clar, per mi el que em deien és totalment impensable, totalment impensable. Recordo una jove, devia tindre uns 30 anys, que va dir-me, és que jo seria independentista, però si el procés el lideressin altres persones. D'aquests, no me'n fio. Jo deia, per què? Si ets independentista... Diu, no, és que no volen un sistema de societat diferent. No volen canviar res. L'únic que volen és més autogovern. En aquells moments, la veritat, jo estava massa il·lusionat i massa capficat, no?, com per pensar que m'estaven dient tots, o la gent que no era independentista, o que ho era, però que no hi confiava, amb els líders, el que podia dir-me era veritat. És molt possible que quan una cosa t'obseques i t'encegues, doncs no puguis veure les coses amb la lucidesa i la claretat que potser ho veu altra gent. Altra gent, perquè tu et mous per sentiments, per ganes, per ànsia, i això et pot trair. Aquella gent s'ho mirava des d'una òptica i des d'una distància i potser tenia una lucidesa més clara, que hi veia coses que jo no veia. El cas és que tot va anar seguint el seu procés i va arribar a l'1 d'octubre. L'1 d'octubre per mi va ser, o era, la culminació amb molts anys d'entrega i de dedicació, de fer molta pedagogia al carrer, i al final vam guanyar. I va ser un èxit sense precedents, un èxit de gran part de la societat catalana. Però aquell mateix dia vaig veure alguna cosa que em grinyolava. El mateix 1 d'octubre, quan van dir els resultats, en comptes de sortir contents, eufòrics, com havíem estat tots, no?, que hem votat, hem pogut votar i hem guanyat el referèndum, van sortir tristos, amb cares tristes, desengelades. Mireu els vídeos. Certament ens van pagar i va haver-hi violència, però vam votar i vam guanyar. Vam desafiar l'Estat i vam guanyar. La llibertat té un preu, això tots ho sabíem, o tots ho haurien d'haver sabut. Però a partir d'aquí, si us hi fixeu, tot va anar de mal en pitjor. El 3 d'octubre, després del discurs del rei, no vam fer res. La proclamació que vam fer i després la suspensió d'independència. Després la declaració que no es publica el DOC i per tant és política però no jurídica. Però tot això per què? Per què no vam aprofitar l'ocasió? Per què no vam aprofitar si teníem l'Estat a les cordes, si ja havíem guanyat? Algú que està molt posat en esferes polítiques va dir-me que volien que fracassés l'1 d'octubre. I clar, això quan t'ho diuen és dur. Va dir-me que ells esperaven que com a molt votessin unes 500, 600 mil persones. Ells deien 1 milió, i si fixeu el titular del Jordi Sánchez ho diu. Diu, si surt 1 milió serà un èxit. La persona que em va dir això també em va dir que ell havia avisat a tots i els havia dit, la gent anirà a votar. La gent no és covard com vosaltres. Encara que l'Estat ho prohibeixi, encara que treguin policies, encara que facin el que vulguin, la gent anirà a votar perquè s'ho creu, perquè vol ser independent, perquè ja n'està farta. Però ells creien que no, que la gent no aniria a les escoles, que la gent no aniria a votar, que si hi haguessin potser les primeres garrotades, la gent marxaria a casa i no aniria a votar. El que tenien pensat ells, i no m'ho ha dit ell, aquesta persona, sinó que m'ho ha dit ja bastant amb molta més gent, el que tenien pensat és que el dia del referèndum sortirien i dirien que l'Estat ha aplicat una violència desmesurada
i que per això no s'ha pogut celebrar el referèndum correctament i per això ha anat tan poca gent a votar, 500.000 persones. I que per això feia falta lluitar per un nou referèndum pactat amb l'estat espanyol i que Europa ens ajudés a fer-ho. Així doncs, el que volien és que l'1 d'octubre obrís la porta a fer un segon referèndum, però més endavant. Més endavant. Hi ha una dada que, bé, podria donar validesa a aquesta teoria. Si us hi fixeu, ells van dir els vots sí, no, blancs, nuls, però no van dir la participació total. En canvi, hores abans, si mireu aquest titular, la participació van dir que era superior a 3 milions. Exactament, jo em vaig voler interessar, i eren 3.148.520. Això equival al 57,13% del cens de Catalunya, el que fa legitimar els resultats del referèndum. En canvi, ells no van dir en cap moment la xifra total de participació. Clar, al no dir-la, no arribàvem al 50%. Per què no la van dir? Per què no la van dir si això és el que Europa hagués dit? 57%, referèndum, independència. Hi ha gent que m'ha dit que personalitats catalanes, independentistes, tenien contactes amb gent del govern espanyol i gent que influïa en el govern espanyol. I els nostres els li deien a ells que no es preocupessin, que no aniria molta gent a votar, que aniria poca gent a votar. Clar, l'Estat ha actuat amb tanta contundència amb moltes persones perquè creu que els van enganyar, els van enganyar, perquè no van ser quatre gats. L'Estat es va veure absolutament desbordat, no s'ho esperava. I els líders independentistes creien, ells, els espanyols, que els havien enganyat. Però en realitat no els havien enganyat, és que ells creien que realment hi aniria molt poca gent a votar. Per això la reacció de l'Estat tan ferotge. Perquè si tu et diuen, no et preocupis, que hi anirà poca gent, després et desborda la gent, dius, conyo, a mi m'has enganyat, tio. I per què passa això? Doncs perquè mai han confiat en el poble. I ho dic així de clar. És a dir, ells no han cregut mai que la gent pot portar a la independència. Ells sempre han cregut que s'ha de pactar amb l'Estat per aconseguir la independència. No confien en el poble, no confien en la gent. L'utilitzen, però no hi confien. Clar, el ser un èxit, com va ser l'1 d'octubre, estaven perduts. Estaven perduts i desemparats. Què farem ara? Què fem ara si ha sigut un èxit això? No s'ho esperaven de cap manera i no tenien res més preparat. El que es van dedicar és a ofegar aquella il·lusió de gran part dels catalans que ja estaven preparats, que ja estaven disposats, que ja teníem la independència a tocar. Sé que hi ha gent que li costa i li dol escoltar això. Jo el primer, eh? Jo el primer. Però m'agradaria que miréssiu fets, els fets i no les paraules. Què és el Parlament de Catalunya en aquests moments? Ens diuen desobeïu i ens llencen a l'Abrimo a atonyinar-nos. Ens tornen a dir desobeïu i ells acaten tot el que diuen de tribunals espanyols. Quina credibilitat poden tenir a hores d'ara? Mireu, jo no vull estar 10 anys més lluitant, pagant dos governs, amb un sistema que som tractats com números i no com persones. No he estat tants anys amb grups de voluntaris i crec que molta gent pensa el mateix. No hem estat els activistes tant temps perquè ara uns es carreguin tota aquesta feina quan ja la teníem a tocar. Quan ja la teníem a tocar. No em puc treure del cap, per exemple, la meva filla plorant el 1 d'octubre quan jo havia de tornar a l'escola després de dinar a protegir les urnes, clar, a defensar les urnes. Em deia, papa, no vagis, que estan pegant a la gent, no vull que et peguin, plorant, ella. Però què havíem de fer? Nosaltres ens ho creiem, nosaltres volíem la llibertat, vosaltres volíem independència, i això sabíem que tenia un preu. Ara em presento com a candidat a Primàries Catalunya. Sé que molta gent dirà, mira, un altre que vol xupar del bote, tantes formacions, divideix l'independentisme, tots aquests arguments els sé. Però heu de saber que moltes d'aquestes formacions tenen gent a les seves files que, per exemple, jo conec personalment i que sempre han fet activisme, des de fa molts anys. Són els primers a anar a les manifestacions, són els primers a mobilitzar-se on toca
I són els primers que dediquen una gran part del seu temps per la causa. La pregunta que s'hauria de fer la gent no és que hi ha moltes forces indepes, no, no, no. La pregunta que s'hauria de fer és per què hi són? Per què han sortit? Per què aquesta gent activista, de sobte, s'ha posat davant i ara es presenten com a candidats? Molta d'aquesta gent, si els li pregunteu per què ho han fet, et dirà perquè ja no confien plenament en els partits que ens han de portar a la independència. Et dirà això, la majoria. L'altre dia, per exemple, a les xarxes socials, hi havia gent que deia que Primàries Catalunya no té cares conegudes. I clar, sense cares conegudes no surts als mitjans i això fa que la gent no conegui que és Primàries Catalunya. Però penseu una cosa, si hi ha cares conegudes és perquè potser porten molts anys en política, d'acord? Potser porten 10, 15, 20, 25 anys en política. I qui és més fàcil que faci una defectiva una declaració d'independència? Una persona que porta 5, 10, 20 anys en una cadira del Parlament? O una persona que no ha tocat mai cap cadira i que només té un objectiu en ment? El millor, sens dubte, sens dubte, i qui no ho digui menteix, seria un moviment unitari, sense sigles, poble, partits, tots junts, amb un sol objectiu i amb gent molt determinada. L'objectiu és clar, complir el mandat de l'1 d'octubre, donar la validesa i la legitimitat que cal a l'1 d'octubre, més de 3 milions de persones. Això és el que cal. No hem de seguir baixant el cap i seguir sent en autonomia. Perquè quan escolto a coses com aquestes, o que ens diuen que potser no és la generació que tocava, escolteu el Tardà, per exemple. Oi que estem d'acord que ni tan sols havíem previst que a nosaltres, generacionalment, ens pertocaria de fer-ho? Perquè jo he reconegut, no he fet trampes, Jo he reconegut, independentistes de tota la vida, nosaltres no havíem previst que ens tocaria viure-ho ni fer-ho. Havíem previst que ens tocaria construir l'estat federal espanyol per accedir després a la independència. O el Calvet. Em desespero. Em desespero perquè dic, què vol dir que no som la generació? Vosaltres potser no sou la generació, però nosaltres sí. No hem arribat fins on hem arribat ara per rendir-nos. Clar, i el problema és que molts d'ells donen per fet, perquè no han trepitjat carrer, que la gent que vota no la independència o que no la vol, està en contra. I no és veritat, no és veritat. Si haguessin trepitjat el carrer, com hem fet moltes persones, veurien que molta gent, quan després els expliques per què vols la república, et diuen, mira, jo això no ho vull, jo no vull la independència. Però escolta, si feu una república així, i si feu la independència, tampoc m'hi oposaré, perquè, home, provar coses noves a vegades va bé. I si funciona, doncs ja em sumaré. Fins i tot hi havia gent que em deia, ojalá que funcionara. Per tant, no torneu a dir que no som la generació i que no som prous. Mai, mai, mai a la història hem tingut tanta gent que acceptaria una república catalana. Mai. A mi no m'interessen per res les cadires. Em considero demòtic. Jo el que veig és que el sistema actual no funciona i s'ha de canviar. I la independència ho veig com un instrument per canviar-ho tot. Per canviar-ho tot. Però no és la solució, la independència. Repeteixo, i que quedi molt clar, la independència no és la solució. I qui pensi que per ser un estat independent ja està tot solucionat, s'equivoca. Un estat independent no soluciona res si no es canvia de sistema de sobirania, si no es canvia el tipus de democràcia, si no es canvia el tipus de mentalitat col·lectiva. D'entendre, per exemple, que una cosa oficial no vol dir pública. Oficial no és públic. Públic vol dir que cal fer assemblea del poble. És a dir, una cosa que és verament pública no és privada ni és oficial. És del poble. I és aquest l'únic que pot decidir. Si sempre, sempre, sempre voteu els mateixos, sempre tindreu els mateixos resultats. I quan dic resultats no vull dir resultats electorals. Resultats vull dir decepcions, enganys,
Val? Doneu oportunitat a altres persones. Altres persones que sí, que potser no són molt conegudes o no es coneixen gens, però que tenen molt, molt, molt clar el que han de fer i com s'ha de fer. Moltes gràcies.